Jo només he vingut a competir, la veritat, No, jo no vaig a guanyar. Jo he vingut a passar-m'ho bé i a disfrutar d'aquesta cursa. Què, nois? Bona sort, Bona sort. Molt bona sort. Bona sort, Malferit. Molt bona sort. Té una peca, això. Sabeu que l'important és guanyar, Molt bona sort, L'important és... Anem a guanyar, vull dir, no vull bronca. Vinga. Perquè ja comencem. Per què comencem tots a jupir? Va, jo estic bé. Vinga, tu on vas? Perdona, perdona. La cursa 3 cantonades. Els participants estan corrents per les 3 cantonades. Ja m'he ficat a sobre. Malferit, et desitjo que perdis, cabronàs! Cabron! Fota'l! Que et folli un peix! Espera ja! Ei, nois, concursants, que aquí hi ha una font. Podem venir a beure aigua. Una font! Suposo que és aigua. Soy la mig gilipollas! Tu, Cabronàs, soy la mig... Va, guardo, tío! tranquil, que aquí hi ha set, home. Gilipollas, malferit! És una cursa llarga i les curses llargues... ¡Vamos, viejo! Venga! Ja cua! Eduardo! L'he vist més ràpid! Tranquil, si després teniu més set... si després teniu més set... Perdona, no. Va per allà, xaval. Si després teniu més set... ¡Vamos, vente! ¡Que queremos el récord! Va! Vinga, va! Tu no em toquis, gilipolles! Però no s'ha ensenyat mai que hi ha un punt d'educació, per favor. Acá un los! Merda! Hi ha una cosa que se'n diu educació, Escolta, si jo he arribat primer no vull que em sortiu aquí vosaltres. Vull dir, jo no us havia fet res. Per favor. Déu ens eixugarà les llàgrimes. Ningú no morirà mai més. Ningú no serà perit. He vist una ciutat maca i lluminosa, la ciutat on viu Déu. Allà mai no és fosc, brilla sempre amb la llum de Déu. Mai no hi passa res desagradable o dolent. Però els amics de Déu poden entrar-hi, sortir-ne i gaudir-ne per sempre. Déu i el seu poble junts, tal com els seus va prometre, tal com era, quan va començar el món. Joder, per què no té res? Que vingui el campanero, el que sigui. Ajuda, sisplau! Que rellisco! Me cago en la puta! ¡Yo maté a tu padre! No! Fota't! Gràcies, germà? Som-hi, t'agafo jo. Estic fresc. Som-hi! No passa res, no? Perquè un altre sempre s'ha d'anar previst per aquests casos. Què feu tots estirats a terra? No!